secció de gènere negre. Avui la dediquem a la novel·la Ascensor para el Patíbulo, de Noël Calef, i la seva adaptació cinematogràfica Ascensor para el Cadalso, de Lluís Mall, amb Maurice Ronet i Jean Moreau com a protagonistes. Parlem d'Ascensor para el Patíbulo, del Noël Calef, un autor búlgar, però nacionalitzat francès. La novel·la és de l'any 57, va guanyar un premi a França, el 58 es va publicar a Espanya i el mateix 58 el Lluís Mall en va fer l'adaptació cinematogràfica Ascensor para el Cadalso. Où va-t-on? L'autoroute. Il doit en faire une tête. Tu crois qu'il va prévenir la police? Il fera ce qu'il voudra. Faudra la lui ramener au même endroit, tu sais, autrement ce serait pas chic. La pel·lícula és l'intent d'un crim perfecte, una parella d'amants que volen assassinar el marit d'ella. Està interpretada per el Maurice Ronet i la Jean Moreau, i és una pel·lícula realment preciosa. A més, la Jean Moreau està esplèndida. Aucun alibi. C'était la condamnation à mort sûre. Pour l'assassinat de votre mari, ça sera, mettons, 10 ans. Hi ha una escena de la Jean Moreau amb un telèfon trucant a casa del seu amant i l'amant no contesta perquè ha quedat tancat a dintre una cabina de l'ascensor. Llavors la cara de patiment de la Jean Moreau realment és una escena, jo trobo, d'una gran magnitud dramàtica. Qu'est-ce que ça peut vous faire, qui je suis? Tant pis pour vous, tant pis si vous êtes aussi bête. És imperdible l'atzar, el fet que un assassinat que ha de resultar perfecte, per petites coses deixa de ser perfecte i et passes tota la pel·lícula o tota la novel·la patint pels esdeveniments que van passant.